En una tarda de dissabte marcada per la incertesa del temps, el passeig de Vic es va omplir d'entitats, fundacions i altres col·lectius que hi van ensenyar la tasca voluntària que porten a terme. Era la 15a edició de la Mostra d'Entitats i Músiques que, a més de ser un aparador, també s'ha convertit en el gran punt de trobada de l'associacionisme de la ciutat. Seguint els conceptes que decoraven la Rambla del Passeig, suport, diàleg, equip, xarxa i valors, i sota un plogim intermitent, un centenar de col·lectius participaven dissabte a la tarda a la 15a Mostra d'Entitats i Músiques de Vic. Hi confluïen entitats de llarga trajectòria com les que estaven representades a la carpa dels radioaficionats d'Osona, amb d'altres de creació recent, entre les quals la delegació a la comarca d'Activament Catalunya Associació. Sempre hem vingut, sempre hem col·laborat, hem ensenyat a la gent el que fem als radioaficionats, als nostres equips de ràdio, les nostres comunicacions, és a dir, el que fa un radioaficionat, la nova tecnologia. Necessitem doncs, que vinguin més socis, més gent que s'interessi per la nostra entitat, perquè nosaltres oferim una salut mental, un tracte de la salut mental des de la primera persona molt més proper. A més dels estands de les associacions, els que també s'hi sumaven els de la Fira de la Cooperació, la mostra comptava amb activitats proposades per les mateixes entitats i 5 espais senyalitzats. Demostra l'inquietud, el dinamisme i la vitalitat que tenen aquestes entitats i que també veuen que una mostra així, és a dir, dedicar un dia que surten a fora del carrer, a fora dels seus despatxos, a fora dels seus llocs per donar-se a conèixer, agrada. La Mostra d'Entitats i Músiques va deixar el Passeig Pep Ventura per traslladar-se l'any passat en un espai més cèntric, com són les Rambles del Passeig i del Carme. La ubicació agrada als participants, tot i que si aquests ho demanen, l'Ajuntament de Vic té la porta oberta a buscar altres emplaçaments en el futur.